que em suggereix el paisatge i el clima i l'emergència climàtica, a mi em suggereix que tot aquest clima que tenim al nostre voltant canviarà de forma radical degut a aquesta emergència climàtica i degut al canvi climàtic. I això és una cosa preocupant, perquè també perdrem uns valors paisatgístics que tenim molt interioritzats i que el canvi climàtic ens farà canviar radicalment. Bueno, jo als meus fills els explico, no? I són petits, els explico que tot el que nosaltres fem té unes conseqüències amb el planeta que vivim. És intentar donar o transmetre uns valors que el que donin a veure és un estil de vida més sostenible, tenint en compte quines implicacions pot tenir, el tipus de consum, el tipus de mobilitat, el tipus de producció, de tot el que fem. Vivim en una zona molt impactada, molt densa, amb moltíssima població, amb molta activitat industrial, amb molta activitat de serveis també, i a vegades és difícil conciliar a nivell paisatgístic tot això. Però penso sincerament que com a societat estem anant a millor i estic segura que en el futur aconseguirem arreglar alguns dels errors del passat i no cometre més. El paisatge l'haurem de canviar, que el Baix Llobregat té la principal reserva agrícola de l'àrea metropolitana, que té espais protegits i d'un valor incalculable, i a la vegada que les nostres teulades, els nostres sostres industrials han de canviar i han de començar a brillar, si m'ho permets. Han de començar a produir amb energia i fer que aquesta energia, en definitiva, es consumeixi a nivell local. El nostre paisatge ha de variar perquè els reptes ambientals són diferents. Em sembla una trajectòria, diguéssim, d'anàlisi de l'espai i dels canvis que es produeixen en aquest territori, canvis que s'acceleren i canvis que tenen impacte, diguéssim, en el que veiem, que és el paisatge. Però, de fet, el paisatge és molt més del que es veu, no és només un tema estètic, sinó tot el metabolisme o tot el que passa darrere aquesta visió que veiem. L'interessant, diguéssim, del contemporani també és la idea aquesta, que és un paisatge canviant i, per tant, que tenim a les nostres mans no només la configuració actual d'aquest paisatge, sinó el que pot esdevenir. El canvi aquest ens vindrà sol. L'exhauriment ens vindrà sol i el canvi climàtic ens vindrà sol. Per tant, no cal que fem res. Ara, si no fem res, aquest canvi que ens ve ens pot desmuntar la civilització i vés a saber si la pròpia pervivència de les persones. Per tant, entendre això. El Centre d'Estudis és un centre de recerca, de reflexió i de difusió de coneixement. I les jornades de paisatges contemporanis volen contribuir a tenir una mirada sobre el territori molt plural, molt diversa, incorporant en el concepte paisatge l'evolució de la vida humana, de la nostra presència a l'entorn, la petjada, en definitiva, que ens va canviant i ens va modulant el nostre entorn a través dels avenços tecnològics, a través de les expressions culturals, a través del desenvolupament de la realitat econòmica. Els paisatges, en definitiva, és allò que les persones humanes fem sobre un territori. Saps on neixen les jornades de paisatges contemporanis del Baix Llobregat? Que ara em falla la memòria i no recordo ni si tenia aquest títol la primera, però neix del paper que va jugar el centre en la lluita contra Eurovegas.
quan es va intentar implantar, a més amb uns procediments nefastos des del punt de vista del que és l'essència de la democràcia, la gestió del territori i la participació ciutadana. Quan es va intentar posar Eurovegas, al Delta jo crec que vam fer molts fronts, vam obrir molts fronts de lluita, des dels més reivindicatius fins als més intel·lectuals. D'aquí vam pensar que cada any havíem de parlar del tema de l'agricultura i al final es va transformar en entendre-ho des d'un concepte molt ampli, el concepte de paisatge. En una àrea metropolitana, que no és la selva, no hi ha paisatge natural. Tot el paisatge que hi ha és paisatge humà, és paisatge contemporani. Si ens anem 100 anys enrere, aquest paisatge és diferent. I si anem 100 anys endavant, també serà diferent. Dissenyem-lo, plantegem quin paisatge volem. En aquesta ocasió hem escollit tres blocs temàtics que formen part d'un sol bloc, i és quines són les principals transformacions que hem d'abordar des del punt de vista de la humanitat per fer el planeta habitable. I serien l'economia circular, la transició energètica i l'emergència climàtica. Jo crec que és una jornada molt necessària, necessitem també posar en valor les experiències que s'estan fent a la nostra comarca i que molts altres municipis, moltes altres administracions també siguin conscients de les experiències que hi ha per poder posar més recursos i poder multiplicar-les. És a dir, jo crec que el Centre d'Estudis Comarcals aquí pot fer de multiplicador de les bones experiències per tal que el Baix Llobregat també, amb el que és matèria de sostenibilitat, estigui al capdavant de Catalunya. Des del Consell Comarcal hem signat un pacte unànim per part que es va portar tant a el que és el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Baix Llobregat com després al ple del Consell Comarcal, que és el pacte del Baix Llobregat. Amb aquest pacte el que volem és donar eines, elements a tots els municipis per poder posar en sintonia totes les administracions, tots els recursos per afavorir la recuperació i la reactivació econòmica i social. Hem vist tots els efectes que està tenint la pandèmia, però alhora també els efectes que té el canvi climàtic, l'emergència climàtica a la nostra comarca. És el moment de posar totes les administracions en línia, coordinades, per tal de poder avançar. Aquest pacte també que s'ha fet amb els agents econòmics i socials significa això, un pas endavant per la reactivació econòmica, però també per l'economia verda a la nostra comarca. Estem en un territori d'una diversitat brutal. Hi ha poques àrees metropolitanes que dintre tinguin espais naturals protegits de diferent característica com el tenim. No és el mateix el Garraf que Collserola que la Serrada Marina, ni els microclimes que es generen, ni edàficament. Per tant, tenim això. Tenim un espai agrari, però que no és només la plana agrària del Llobregat, que hem de veure com la mantenim i com la potenciem, com a paisatge, com a recurs econòmic, però també com a recurs alimentari d'aquest àmbit. No hem de fer el que ja fan els ajuntaments, sinó que li hem d'aportar allò que no té. I hauríem de ser capaços de, per exemple, pensant en quins són la nova activitat econòmica que és capaç de venir aquí, és a dir, orientem els ajuntaments, tinguem el coneixement per saber cap a on hem de tirar. La mirada ha de ser transversal i ho hem de tindre tots presents, però en un territori com aquest, que no tothom pot tenir de tot o que no té sentit perdre esforços, dius, és allò que cada municipi ho residenciï amb algun dels temes a partir d'infraestructures, d'oportunitats o del que sigui en el seu territori, em sembla que està bé. No podem aïllar Viladecans del seu entorn. Formem part d'un entorn metropolità que pràcticament funciona molt similarment. Les persones viuen a Viladecans i treballen a Barcelona o a Hospitalet o a Badalona i a l'inrevés. És a dir, hi ha una mobilitat, hi ha unes relacions, unes xarxes de relació comercial, industrial, econòmica, social, que no poden aïllar una. No podem dir al meu municipi jo faré això i el reste no ho puc fer. Per tant, hem de treballar tots a una. Jo crec que el més important és aquesta visió estratègica compartida, que la tenim la majoria de municipis i que estem treballant conjuntament.
Fins ara el que han fet han estat molts plans, que està bé per posar sobre la taula els aspectes més importants, per debatre, per ser conscients. Des de l'àrea metropolitana, per exemple, tenim el Pla Clima 2030, que és el full de ruta en canvi climàtic i transició energètica, però no ens podem quedar aquí. Ara el tema de l'emergència climàtica s'està abordant des de 5 àmbits, que són els que tenim competències, que són energia, aigua, residus i recursos, mobilitat i entorn urbà. I cadascun d'aquests àmbits, a partir de diferents grups de treball, s'està intentant plantejar realment actuacions ja concretes i contundents per fer-hi front. A Viladecans hem fet un esforç important per fer front al canvi climàtic i l'emergència climàtica. Evidentment vam aprovar l'emergència climàtica al setembre del 2019 i tenim una pila de projectes vinculades amb la transició energètica. Per exemple, un dels projectes estrella i emblemàtic és el Vilabat. El Vilabat el que pretén és fer una transició energètica a Viladecans produint energia fotovoltaica i també generant edificis i que els habitacles dels nostres veïns siguin el més eficients possibles, és a dir, que no perdin energia i que, per tant, siguin més eficients, més sostenibles. Però és que l'espai públic ha d'estar en coherència amb aquest discurs i, per tant, l'espai públic també s'ha de transformar per fer front a aquesta emergència climàtica. L'energia no és només la que il·lumina els carrers a la nit o la que tenim a casa nostra, sinó que l'energia és el reciclatge. De fet, un no reciclar, a Barcelona hi ha algun estudi que diu que és fins al 12% de les emissions de CO2, el no reciclar, per tant el reciclatge és important. Reduir residus és encara més important i això contribueix a reduir emissions. La mobilitat, doncs evidentment, una mobilitat basada en el motor d'explosió emet molt CO2, per tant això s'ha de combatre. Caminar i moure's en una ciutat, moure's de forma que no sigui amb el cotxe privat que emet CO2, també és contribuir a aquesta transició, etc. És a dir, tot és la transició ecològica i l'energia està vinculada a molts aspectes de la vida diària. Què passa a Viladecans que potser no passa a un municipi més interior? Doncs, per exemple, que està a la primera línia de costa. Hi ha unes afectacions per la regressió de la línia de costa, per l'increment dels temporals marítims, per l'augment del nivell del mar, etc. Què més pot passar? Doncs, per exemple, Viladecans té zones humides molt potents, amb un elevat potencial pel que fa a biodiversitat. Doncs el fet de que augmentaran les temperatures i disminuiran les precipitacions, plourà menys, fa que hi haurà menys disponibilitat d'aigua, no només per a l'abastament de la ciutadania, que això es pot treballar a nivell i s'està treballant, per exemple, el vector aigua, el nivell de l'àrea. Estem fent el que és el pla estratègic del cicle integral de l'aigua, que el que preveu és alternatives d'abastament d'aigua, però no és només abastament a la població, sinó també és abastament, per exemple, per a recursos per a l'agricultura o fins i tot per a aquests espais humits. Nosaltres hem proposat que hi hagi una nova definició que sigui no d'emergència, sinó d'alarma climàtica. I aquesta alarma climàtica, una mica paral·lela al que és l'alarma sanitària, l'estat d'alarma d'aquí, de l'estat espanyol, és a dir, aturar durant 3 dies al mes qualsevol emissió de CO2. I aquí, no només aquí, sinó a tot el planeta. Si això fossin capaços de coordinar-ho, podem arribar al 2030 amb una reducció del 55% i, per tant, començar a encarrilar el problema de l'emergència climàtica. És una senyal d'alarma que encara alguns no se'n donen per al·ludits, quan sents el Trump o el Bolsonaro o aquests, sembla que visquin en un altre planeta, possiblement ells, la seva esperança de vida els permet no pensar en el futur, però jo crec que hem de pensar en tots i en la humanitat. I veritablement, quan sense emergència climàtica és que estem en un punt amb el qual hem de prendre decisions col·lectivament, i o les prenem col·lectivament o no ens en sortirem. Les conseqüències del canvi climàtic són una actualitat. Això està passant. No és una cosa que pensem, que reflexionem, que podria arribar a passar. No, no. És actual i això té conseqüències i té costos. Té costos pels municipis, per les administracions públiques, però també té costos pels particulars. Llavors, hem d'actuar. I com podem actuar? Doncs hem de descarbonitzar la nostra economia. Llavors, això significa anar cap a la transició energètica, és a dir, passar de l'utilització dels combustibles fòssils a anar cap a unes energies renovables. La transició energètica és una oportunitat i una resposta moral davant del principal repte que té la humanitat, canvi climàtic, i una oportunitat econòmica perquè som un país dependent energèticament com cap
i, en canvi, l'energia avui més barata és la d'origen renovable. La transició energètica vol dir fer un pas, una transformació bastant important de tota la nostra vida i passar d'alimentar-nos de fonts no renovables, fonamentalment de combustibles fòssils, en les no renovables també hi hauria l'urani i, per tant, l'energia nuclear, de fusió, passar, diguem-ne, a fonts renovables, que vol dir fonamentalment les que ens venen del sol, que un és el sol directe, però també indirectament hi ha el vent, la pluja, les aigües, els corrents d'aigua i també la biomassa, entre altres. Jo destacaria el canvi de lluminària LED de tots els punts de llum de la via pública, en total més de 4.000 punts de llum. Després també destacaria la facilitació de les instal·lacions d'energia fotovoltaica a les cases particulars i després una experiència d'una cooperativa que es va crear al municipi amb el programa de cooperatives a Vallirana, que va ser una cooperativa resinera que fa aprofitament de les resines dels boscos, dels pins de Vallirana i alhora també fa neteja dels boscos i així també redueix el risc d'incendi. L'energia és un bé comú, l'energia ha estat un factor de control al llarg de la història de la humanitat, però en el moment que avui el quilowatt més barat és el quilowatt d'origen renovable i particularment el fotovoltaic, l'energia pot ser un factor per controlar l'economia i per democratitzar-la. Per tant, té molta força, però és que és més, pot ser una font de generació d'ocupació. A Espanya, i a Catalunya encara més, la dependència energètica és d'un 74%. 74 de cada 100 unitats que consumim energèticament venen de fora. Més si comptem l'urani, fins al 84%. Imagineu-vos un país ric en sol, en vent, pobre de solemnitat en combustibles fòssils, el que podríem fer si realment el que fem és liderar i aprofundir en aquesta transició energètica. Una transició dels combustibles fòssils com a font principal d'energia a fonts renovables. Per exemple, aquest sol que ara ens toca tan meravellosament aquí, doncs Déu-n'hi-do la quantitat d'energia que porta i que d'alguna manera o altra s'ha de recol·lectar i passar, diguem-ne, als nostres usos. O sigui, el sol ens envia 10.000 vegades l'energia que després utilitzem els humans en forma de sistema tècnic d'energia. Per tant, 10.000 vegades. Només que no processéssim una sobre 10.000, en tenim prou a la humanitat, en el món. Per tant, però en canvi també té un altre aspecte enormement positiu, que és que com que el sol toca aquí i també toca una mica més enllà i en aquelles cases d'aquí, aquelles cases d'allà, o aquesta fàbrica o el que sigui, i ens baixen corrents d'aigua i ens venen vents, tenim energia o fonts d'energia per tot arreu. Per tant, podem fer una democratització de l'energia enorme, amb un procés de resiliència. Vol dir que podem obtenir al mateix lloc on som una part almenys important de l'energia. A nivell local, jo crec que el primer que hem de fer és facilitar. I facilitar fent que amb una comunicació prèvia tu puguis fer l'autoconsum. En segon lloc, aprofitar. Aprofitar les taulades que tenim en espais públics, però també en espais privats, garantint en definitiva que hi ha autoconsum. En tercer lloc, creant comunitat. Comunitat a partir de les comunitats ciutadanes d'energia, agregant consums, fent que hi hagi estratègies d'estalvi i, per últim, compartint informació, estratègies d'estalvi, empoderament de la ciutadania, canvi d'electrodomèstics, rehabilitació d'habitatges, habitatges que es rehabiliten finançant amb ajuts, però també amb els estalvis que s'aconsegueixen, amb informació. Quanta superfície necessitaríem a Catalunya per fer la transició completa? Són de l'ordre entre 60 i 64.000 hectàrees. Per entendre, el municipi de Barcelona són 10.000 hectàrees. Per tant, vol dir instal·lacions solars amb 6 vegades i mitja, més o menys, al municipi de Barcelona. Jo penso que és molt meritori el que estan fent aquí a Vallirana, perquè és un dels municipis que tenen més instal·lacions solars. De totes maneres, vist en la perspectiva de la transició total, encara falta moltíssima feina aquí. O sigui, el que s'ha fet és experiències molt meritòries que ens donaran idea de com han de fer la transformació. Però el gruix encara està per fer. Jo crec que ara estem en un moment crític. Estem passant una emergència sanitària que no s'havia donat mai, de la manera que l'estem visquent ara. I en aquest moment, tant el que és l'eficiència energètica, la transició energètica, poden ser palanques de reactivació econòmica. Igual que la Terra és una, la societat és una. I per tant la conscienciació ens
ens crida a tota la societat. I sí que és veritat que la dificultat aquí és això, no? És concretar lo global, la lluita que sembla que plegui als altres i cridi als altres i no ens cridi a nosaltres, i dir no, és que ens crida a tots. Ens crida a tots, tots estem interpel·lats per fer des de la nostra vida i des de la nostra funció després per lluitar contra aquesta lluita contra el canvi climàtic, a favor d'aquesta economia circular, a favor del medi ambient. L'economia circular és aquella que contraposem a l'economia lineal, d'extreure, fabricar, usar i llançar. L'economia circular, en canvi, el que pretén és d'alguna manera mantenir en circulació el màxim temps possible els recursos, els productes, dissenyar aquests processos de producció i consum de manera que mantenim durant el major temps possible els productes, els materials en circulació en aquest cicle econòmic. I d'aquesta manera fem un ús eficient dels recursos i minimitzem la generació de residus. La circularitat, per entendre'ns, seria, si ho entenem des d'un punt de vista biològic, seria que d'un substrat o un sòl apareix una planta, que aquesta planta entra dintre la cadena tròfica, és a dir, que se la menja un cuc, que se la menja un animal, i aquest animal acaba morint, s'acaba desintegrant i acaba tornant a la terra, on pot tornar a néixer una planta. Per tant, normalment la natura funciona en mode circular. L'economia fins ara, o la nostra manera de funcionar era preníem uns recursos, obteníem unes matèries primes, el transformàvem en un producte, utilitzàvem el producte, llançàvem el producte. El telèfon mòbil, per entendre'ns, seria un dels paradigmes. En cada una d'aquestes fases té un cost energètic i, a més, té un cost econòmic. I acabem produint un residu que es queda allà i que tenim problemes per gestionar aquest residu. Si això ho passem, diguéssim, a la circularitat, hauríem de trobar el sistema que, per un costat, l'energia que utilitzem en cada un d'aquests fases pugui ser renovable, és a dir, que no sigui una cosa que un cop consumida ja no en tinguem més petroli, sinó que podem utilitzar el sol, que en principi és un valor inesgotable, i per l'altre costat, aquest residu hauria de, com l'animaló que hem vist a la Terra, reutilitzar-lo. A Molins de Rei, conjuntament amb altres municipis, el nostre model de recollida d'escombraries és diferent que el de la majoria de poblacions catalanes, i aquí és on ve aquella típica pregunta que ens fan els nous veïns de Molins de Rei que diuen on està el contenidor groc a Molins de Rei? A Molins de Rei no cal perquè tot allò se separa a la planta de triatge, i no dic que aquest sigui el motiu, però per molts altres motius, també per aquest, hem de dir que Molins de Rei normalment surt ben reflectit en les taxes de reciclatge de les seves escombraries. Les empreses han de plantejar com poden ecodissenyar els seus productes, com poden desmaterialitzar, com podem fer el mateix amb menys recursos. Podem incorporar material reciclat? Podem, en comptes de vendre un producte, vendre un servei, per exemple, de manera que nosaltres mantenim com a empresa la propietat d'aquells materials i per tant podem fer un ús més eficients i tornar-los a introduir al cicle productiu. Podem pensar en reutilització, en reparació, en remanufactura. Totes aquestes estratègies són estratègies que les empreses s'han de plantejar perquè l'empresa que sigui circular podrà sobreviure. Les que no siguin circulars en el futur cada vegada tindran més dificultats per accedir a les seves matèries primeres, per continuar amb aquest model de producció tan poc eficient. Hem de comprar-nos una rentadora cada 3 anys o és millor que invertim una mica més i aquesta rentadora ens duri 10 o 12 anys? Podem reparar-la? Aquella roba que a mi ja no em va, pel motiu que sigui, la pot fer servir algú altre? Puc assegurar-me que la pugui fer servir algú altre? Hi ha tot estratègies que nosaltres com a ciutadans també i com a consumidors podem implantar per aconseguir aquesta economia circular. Perquè això sigui possible, han d'haver-hi canvis socials. Un canvi, per exemple, d'ús. Tenim una tendència a voler tenir coses, però de fet potser hauríem de passar a voler utilitzar coses, és a dir, per què haig de tenir un cotxe si puc utilitzar un cotxe compartit, per exemple. Confio, diguéssim, en que les alarmes ens fan replantejar algunes coses. Algunes pel tema de la crisi climàtica i d'altres per evolució de la societat o per altres crisis. És a dir, dintre la crisi climàtica estem englobant coses que depassen estrictament del canvi climàtic. La veritat és que tenim molt per millorar. Estem acostumats a tenir recursos assequibles, barats, fàcils d'aconseguir, però la realitat no és aquesta. El nostre planeta és limitat, els recursos del nostre planeta tenen una data de caducitat i, per tant,
no podem accedir al nostre consum amb allò amb la taxa de renovació d'aquests recursos que té el nostre planeta i, per tant, hem de fer un canvi molt important. Vull dir, actualment no ho som gens deficients i, per tant, hem de fer una transformació molt important en el nostre model productiu i en el nostre model de consum per aconseguir apropar-nos encara més a aquesta economia circular. Cap aquí va i cap aquí ha d'anar i hem d'anar més ràpid a l'hora d'assolir les polítiques públiques, perquè al final també, des d'aquest punt de vista, hauríem de ser capaços d'explicar inclús una quarta branca d'això que diem, que és la nostra salut. És a dir, la lluita contra el canvi climàtic, la lluita per medi ambient, la lluita per una economia, la lluita per una cohesió social, sabent que, a més, té rendiment i tribut cap al ciutadà des d'un punt de vista de millorar també aquells indicadors de salut pública que no depenen només del sistema sanitari. Moltes vegades ens perdem volent fer allò que no podem fer. Vull dir que el que hem de tenir molt clar és en què podem actuar. Cada administració en el seu nivell per competències, per escala, recursos econòmics, know-how. Llavors jo crec que són 3 ajuntaments que el que han trobat és dir què és el que puc fer jo en aquest tema. I han fet aquest treball d'afegir capes de ceba sobre una cosa. No han volgut fer salts, sinó que han anat des de molt a baix generant aquest afegit de capes de ceba que els ha permès que moltes coses tinguin més capacitats que les que pot tenir l'àrea. És el moment de poder generar llocs de treball en aquests àmbits de la transició energètica, de lo que és l'eficiència energètica, i això pot fer que la gent vegi que és una via de tenir una recuperació econòmica i social i també alhora que sigui una recuperació sostenible. Totes les administracions ens hem d'implicar en això i jo diria que des de les diferents administracions això s'està treballant. Tots tenim un paper, no? Aquí ciutadans, administració, societat civil en general, les empreses, el sector productiu, tots podem treballar conjuntament. Cal molta col·laboració. És una cosa a la que no estem acostumats aquí al nostre país, no? Ens costa molt col·laborar, la col·laboració público-privada, però també la col·laboració entre privats, no? Però crec que és un camí imprescindible i haurem d'aprendre aquesta col·laboració. L'economia circular és col·laborar entre tots els sectors de la societat i aquest crec que és el gran repte. Crec que entre tots ens hem de creure que l'emergència climàtica és real i que és un problema que hem de fer front sí o sí, perquè si no tindrem problemes de generació següent. I per tant ens hem de creure molt a prendre mesures per combatre el canvi climàtic en aquest estat d'alarma d'emergència climàtica, que haurien d'anar més enllà perquè ja fem curs i haurien de potser declarar l'estat d'alarma climàtica i ser una mica més agosarat i més valents a l'hora de prendre segons quines mesures. Canvi climàtic hem anat sentint parlar, però ara jo crec que ja no cal ser del gremi per sentir o saber què és el canvi climàtic i per sort durant aquest, jo diria, últim any i mig, s'han multiplicat els moviments socials, que sobretot també liderats pel jovent. Jo crec que això és una sort en el sentit que el que demanen ja és que la crisi climàtica o l'emergència climàtica estigui al centre del debat. Podem ignorar, podem fer veure que el col·lapse no és possible o podem adonar-nos que sí que ho és. Si ho és, ens hem de preparar pel canvi climàtic, encarant amb una acció decidida. No frenarem el canvi climàtic, però no és el mateix que la temperatura pugi 1,5 graus que pugi 2, ni que pugi 2 que pugi 3. I això què vol dir? Una agenda molt decidida en la lluita contra el canvi climàtic, en la connexió entre ciutadania i biosfera, entre ciutats i planeta, i això, aquesta connexió vol dir defensar els espais protegits, els espais de biodiversitat, i a la vegada fer que les ciutats no siguin embornals, en castellà, sumideros energètics, fent en definitiva que molta de l'energia que consumim es produeixi a prop. El tema dels paisatges canviarà. I poso un exemple que em sembla que pot tenir el seu interès, que és, per exemple, les valls pirinenques. Fa 10 segles o més,
aquelles valls estaven cobertes d'un paisatge preciós de vegetació autòctona i originària. Tot de cop venen col·lectius humans, rupturen el terreny, fan camps de cultiu i, a més, fan unes poblacions amb uns edificis, unes esglésies, amb unes torres pujades que fan una ruptura del paisatge brutal. Avui dia, aquest paisatge és el que considerem el patrimoni més estimat de tots, junt amb els boscos. Doncs bé, jo dic, no podem tenir un canvi de perspectiva de paisatge semblant en el futur, en el qual les instal·lacions renovables, ja siguin fotovoltaiques, ja siguin eòliques o també de tipus hidràulic, etc., siguin part d'aquest paisatge nou que ens estimarem molt perquè, a més, és el que ens suporta la nostra nova vida renovable? Si continuem produint com estem produint, amb el criteri de producció que estem tenint, amb els recursos energètics tal com els estem utilitzant, amb les fonts que estem utilitzant i amb les formes de gestió d'aquests recursos energètics que estem utilitzant, tot això ens portarà, és que claríssimament, a una catàstrofe climàtica també, i per tant social, i per tant econòmica, i per tant humana. Com a centre d'estudis anem a liderar un procés de reflexió de cap a on volem portar el Baix Llobregat, també en termes de paisatge. Volem destrossar tot el parc agrari, volem perdre l'eskyline de la comarca, què volem? Si, en definitiva, no passa res, tot és possible, però fem-ho des del seny i des de la col·laboració, de forma col·laborativa, que avui dia és possible. I si estem davant d'una crisi de les magnituds que estem tenint respecte a la producció i a l'ocupació, doncs si sabem fer coses d'una altra manera, podrem seguir generant ocupació, riquesa i benestar per a les persones. Per tant, és una reflexió que després tindrà un retorn a través de la difusió d'aquesta reflexió cap a les pròpies administracions que ens recolzen per fer aquesta activitat i també amb el conjunt d'entitats socials, econòmiques i ambientals que hi ha a la comarca del Baix Llobregat.